En plena verema i res millor per conèixer com batega la vinya que un expert en aquesta matèria, Andreu Oliver, membre de l'Associació Petits Cellers de Mallorca, que plega una quarantena, ara ho dèiem, de cellers d'aquí, de Mallorca. Andreu, com va? Molt bé, molt bé. Gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per acceptar l'invitació. Ha començat aquesta verema amb les dates previstes, Andreu? Sí, enguany ha començat d'acord amb les dates normals, perquè com que ha fet un hivern fred, i la vinya va començar a brotar més prest, perdó, més tard, la verema és normal. Anem a l'inici d'aquestes illes i pobles d'avui, que és el moment més delicat per vosaltres. Sempre ho repetim cada any, però perquè la gent sàpiga per què és tan delicat aquest moment. Conta'ns, què és que passa ara? Sí, perquè ara és el moment que raïm madura, que ha de tenir aquell equilibri entre sucres i l'acidesa, i per tant necessita un clima sec, i que la planta pugui donar en el fruit tota la qualitat que necessitem per poder elaborar un bon vi. Ha estat un estiu feixuc per voltes, ha hagut d'estar molt damunt la vinya. Per què tot això? Sí, enguany ha estat una mica difícil perquè ha hagut pluges tardanes, sobretot ha plogut dins el maig, juny, i principi de juliol, i això fa que moltes malalties que normalment són fàcils de combatre, enguany ha estat bastant difícil. És a dir, aquella dita de qui fa vi no pot dormir, enguany s'ha donat. Quines malalties les han afectat més? Bàsicament afecta el mildiu i la senrada, que són els dos fongs que en l'humitat se reprodueixen molt més. El fet d'haver hagut de controlar tant aquests fongs incrementarà els costos finals del vi? O està encarint ja aquest procés ara de recollida de raïm? Clar, això encareix perquè has d'estar molt més damunt la vinya, no només has d'estar damunt la vinya, sinó que has de fer uns tractaments que no hauries de fer d'altra manera. Aleshores, els costos de producció de raïm en aquest cas estan bastant més que. Però no, això no afectarà lògicament en el preu final del vi. Bona notícia pels consumidors. Dèiem aquí l'any passat a Ivetres que s'havien baremat en el 2017 2,5 milions de quilos a Mallorca. Els registres d'enguany seran similars en aquests? No, jo crec que seran més alts, perquè pensa que l'any passat veníem d'un any molt sec i les vinyes estaven bastant estressades i varen produir poc. Enguany anem dins d'un any normal i no ho sabem encara perquè pensem que estem quasi encara, no hem arribat a la meitat, estem encara en els principis, però en general la producció és més alta i per tant dins d'una normalitat de la producció anual. La qualitat del raïm quina és? Molt bona, en aquest moment és molt bona, perquè això és important perquè no ha fet un estiu estressant. Si bé ha plogut, però llavors no ha fet aquelles calorades que qualque any fa i que la planta s'estressa i, lògicament, la planta el que mira és de sobreviure. I si ha de sacrificar el seu fruit, lògicament el sacrifica. És a dir, si té un estrès de falta de rec, d'hídric, el que fa és secar fulla perquè no tingui tanta evaporació i secar raïm. I això aquest any no ha passat. A l'espera d'aquests vins que ens sortiran d'aquesta verema, te volen demanar com a membre de l'Associació Petits Cellers de Mallorca com van les coses per vosaltres, Andreu? Aconseguiu fer-vos un lloc a mi de la potència, de la presència dels grans cellers? Jo crec que no només ho aconseguim, sinó que Petits Cellers és un referent. A dir, dins l'Associació de Petits Cellers, d'acord amb la filosofia de la pròpia associació, que és fer una feina conjunta d'ajuda entre tots, fer pinya, s'està fent molta d'innovació, s'està fent molta d'investigació, s'està fent un vins d'excel·lent qualitat, i jo crec que és, diríem, la punta allà on hi ha les produccions, m'atreviria a dir, més punteres, de més qualitat. I no vull dir que s'altre no, perquè el tema és que a Mallorca, per sort,
ja fa anys se va apostar per fer vins de molta qualitat. I dins petits cellers aquesta filosofia la tenim molt clara. Molt bé. I dà molt d'ànim per continuar amb aquesta tasca que feis de representar els cellers més petitons de Mallorca. Gràcies, Andreu, per la teva presència i per parlar-nos de Sabarem, que ara ens ocupa. Gràcies, una vegada més. Moltes gràcies.